Li agraden les càmeres, Maria, o no? Li agraden les càmeres, o no? Com jo no les entenc. Però del que parla, Maria sí que hi entén. A Maria Riusec Marí, de 103 anys, no fa falta preguntar-li perquè viatgi directe als seus 21. Uns records que brollen al voltant d'una data, la més negra, el 13 de setembre de 1936. I tots estàvem en el balcó, veient com entraven els avions. Que aquells avions em passaron a tirar bombes. I li veies damunt el moll un home que se'l carregaven amb una carretilla. En el castell, hi va haver una matança molt grossa. En qüestió d'hores, el bombardeig d'Eivissa per les tropes franquistes i la matança del castell per part dels republicans. I per si no hi hagués prou, la pèrdua de la pista del seu fadrí, a punt de ser afusellat. D'Eivissa el varen treure del castell i se'l varen emportar, ja per matar-lo, i el varen cuidar molt bé, perquè deia, si mos troben amb aquest home a casa, mos fusilarà a tots. Qui seria després el seu marit va sobreviure als 3 anys de guerra amagat a una casa a Dénia. La de Maria va ser una joventut dura, la pandèmia de la grip espanyola, la guerra i, entre mitges, la ironia de l'admiració que provocà l'aparició del Graf Zeppelin el 1934 com a metàfora de l'ombra que planava sobre aquella Eivissa. Mireu, mireu, mireu el que ve! Ja vam veure Zeppelin, que va passar una volta. Llavors, una altra volta va tornar a passar. Diuen que és la persona amb més edat del municipi d'Eivissa. Moments de vivències extremes intercalats amb records entranyables. Aquell ambient que hi havia, que era de nosaltres, ens coneixíem tots els vecins. Maria Riusec Marí és la testimoni viva de la nostra història, un valor incalculable per als seus 5 fills, la 30ena de nets i besnets, i per a tots.